Molt bon dia des del pavelló municipal de Sant Benet, on d'aquí uns moments presenciarem el partit corresponent ja a l'última jornada d'aquesta segona fase de la Lliga entre el Madeira Sant Benet i el Flix Megabat. Un partit que pot ser força vistós i espectacular, ja que tots dos equips des de fa unes jornades han assolit la permanència matemàtica en la divisió d'honor. Correspon aquest partit a la sèrie A2, una sèrie que, quan només falta ja una jornada de Lliga, està encapçalada pel Sant Benet, l'equip anfitrió en el partit d'avui, seguit del Vilafranca. Tots dos amb 19 punts, el Flix és el tercer amb 16 punts. L'atenció de la jornada avui també, però, està fixada en la sèrie 1, on a més de l'Igualada i el Liceu, que ja tenen la classificació matemàtica pels play-off, tres equips, el Futbol Club Barcelona, el Lieva Reus i el Voltregà, es juguen les dues places que queden encara per ocupar de cara als play-off que començaran la setmana que ve. Sobre la pista ja estan els protagonistes del partit d'avui, els jugadors del Madeira Sant Benet i del Flix Megabat, dos equips que en tots mereixements han conservat la categoria aquesta temporada. Veiem aquí l'alineació que presenta avui el Sant Benet, amb l'1 Alfons Guiu, amb el 2 García, amb el 3 Roca, amb el 4 Valls, amb el 5 Vila, amb el 6 Coll, amb el 7 Soler, amb el 8 Navarro, amb el 9 Pujol i amb el 10 el porter suplent Joan Carlos Vadillo. L'entrenador, recordem-ho, Xavier Gallín. Pel que fa al Flix Megabat, amb l'1 Víctor Agramunt, amb el 2 Abraham Bagés, amb el 3 Nando Guiu, amb el 4 Alfred Bagés, amb el 5 Casals, amb el 6 Sánchez, amb el 7 Reigoso, amb el 8 Marc, amb el 9 Climent i amb el 10 el porter suplent David Arbonés. El tècnic, l'asturià Alberto Mazón. La parella arbitral estarà formada pels col·legiats catalans de Reus, Rasquera i Boada, que la setmana passada van dirigir el partit Liceu-Voltregà, un partit en què l'equip blanc i blau va estar a punt de donar la sorpresa al pavelló de Riazor de la Corunya. Aquí veiem amb el dorsal número 4 David Valls, un dels puntals de l'equip del Madeira Sant Benet aquesta temporada, un Madeira Sant Benet que fins i tot va estar a punt d'entrar en la sèrie 1, però en un duel entre pare i fill el Tordera va deixar fora de la sèrie 1 el Madeira Sant Benet. Duel entre pare i fill, ja que el tècnic del Madeira Sant Benet és Xavier Guillén, el seu pare en Pere Gallén és el tècnic del Tei de Tordera, que a pesar de no haver estat lluitant pels play-offs en la sèrie 1, però va fer ja, en aquesta primera fase de la Lliga, d'estar entre els 8 millors de la Lliga. De bon començament sembla que Xavier Guillén presentarà el Madeira Sant Benet sota els pals a Joan Carles Vadillo. No jugarà avui Alfons Guiu, el porter fitxat aquesta temporada del Tordera, i que avui també protagonitzarà un duel fratricida, ja que Alfons Guiu és germà de Ferran Guiu, el jugador del Flix. A punt de començar el partit, i com dèiem, Joan Carles Vadillo, sortirà Lluís Coll, també David Valls, Toni García amb el dorsal número 7, Lluís Soler, l'equip titular que presentarà de bon començament el Madeira Sant Benet. Pel que fa al Flix Megabat, a la porteria Víctor Agramunt, el porter revelació d'aquesta temporada en 18 anys, un dels millors de la divisió d'honor, un dels millors de l'hoquei espanyol, i com a jugadors de pista, com és habitual, el golejador Reigoso, Alfred Bages, Isaac Marc i Alberto Marzón està donant les últimes instruccions per decidir quin serà el cinquè jugador. En aquests moments s'incorpora al joc el jugador que faltava, en aquest cas Abraham Bages. Acaba de començar el partit, porta Isaac Marc la bola sobre Joan Carles Reigoso, aquest cap a Alfred Bages. Isaac Marc, Alfred Bages, mitja volta de Reigoso, pressionat per Lluís Coll, i finalment els col·legiats indiquen falta sobre el davanter del Flix Megabat. El mateix Reigoso treu la falta cap a Alfred Bages, aquest per Isaac Marc, demanant a l'interior de la zona defensiva del Madeira Sant Benet la bola Jordi Climent, però no l'ha aconseguida. Quan hi ha llançament de Toni García, el rebot ha anat directament a l'estic d'Isaac Marc. Isaac Marc sobre Alfred Bages, el veritable motor de l'equip blanc i vermell. Reigoso, llançament de Reigoso directament als patins de Toni García. Mira de fer contraatac David Valls, però ràpidament s'ha replegat tot l'equip d'Alberto Mazón, el Flix Megabat. García,
Garcia amb horitzontal sobre David Valls. Aquest per Lluís Coll, el jugador incorporat procedent del Tordera aquesta temporada. David Valls. En la perpendicular de la porteria de Víctor Agaramunt, però quan acaba d'haver el primer llançament al pal del partit a càrrec de Lluís Coll. Estava tapat Víctor Agaramunt per la concentració de defensors i de davanters davant de la seva porteria. Pràcticament no s'ha adonat d'aquest llançament de Lluís Coll, creuat, que ha picat el pal esquerre de la seva porteria. Continua en atac el Madera Setmanat. Acaba de perdre, però, David Valls. Vine de fer contraatac Raigoso entre dos jugadors del Madera Setmanat. Allà Lluís Coll, que mira d'imprimir també velocitat a la transició del Madera Setmanat. David Valls cap a Lluís Coll i la seva bola ha sortit a la dreta de la porteria de Víctor Agaramunt. El col·legiat Boada indica servei favorable al Madera Setmanat. L'ha fet ràpidament l'equip local, però acaba de perdre la bola. Aquest és Climent. En acció individual, el seu llançament ha sortit a l'esquerra del porter Joan Carles Badillo. David Valls fa el llançament i un altre cop al pal. Dos cops ja han estavellat la pilota al pal els jugadors del Madera Setmanat. Ara ha tingut una bona oportunitat per marcar el Fred Bages, que no ha sabut aprofitar-la. Ja avançàvem amb l'inici del partit que el fet que tots els equips ja tinguin una situació tranquil·la en la classificació pot fer que avui es vegi un espectacle força bonic amb dos equips llançats a l'atac i buscant marcar gols, cosa que de vegades no és possible de presenciar en les diferents transmissions que hem vingut fent al llarg de tota aquesta temporada. Toni Garcia cap a Soler. Soler per darrere la porteria, obrint en el centre de la pista sobre David Valls. Aquest cap a Lluís Coll. Tornava a demanar la bola a Soler. Aquí tenim a Soler combinant amb David Valls. Toni Garcia cap a David Valls, no hi ha cap enrere, ja que la bola ha picat en l'estic d'un jugador del Flix Megabat. David Valls sobre Toni Garcia, un jugador amb un xut potentíssim, dels jugadors ja veterans en el Madeira Setmanat. David Valls segueix en la bola, a punt de perdre davant de Climent. Al final se n'ha sortit David Valls, però la seva passada ha estat massa llarga, no ha arribat a la bola Lluís Coll i ho ha fet la defensa del Flix Megabat. Isaac Marc sobre Raigoso. L'asturià Raigoso cap a Climent. Isaac Mar. Raigoso. No ha controlat Raigoso. Això permet al Madeira Setmanat recuperar la possessió de la bola. Llarga la passada cap a Toni Garcia. Pressionat per Isaac Mar, que no el deixa progressar cap a la porteria de Víctor Agramunt. Allà Raigoso intenta marxar-se. Raigoso no ho aconsegueix. Segueix Raigoso. El seu llançament ha estat desviat per l'estic de David Valls. Controla Toni Garcia. Envia sobre David Valls en el centre de la pista. Segueix David Valls cap a la porteria de Víctor Agramunt. El seu llançament està aturat per Agramunt i el rebot pel mateix David Valls. Ara Valls amb horitzontal cap a Toni Garcia. Toni Garcia fent la passada cap a Soler. Des de la banqueta Xavier Guillén indicant on s'han de situar els seus jugadors. És Toni Garcia, mitja volta, la passada directament cap a Bages, que no ha pogut controlar. Ho fa ara Lluís Soler pel Madeira Setmanat. I davant seu ja s'ha enganxat Isaac Mar, tallant qualsevol intent de penetració cap a l'àrea del Flix Megabat. Toni Garcia incrementa la seva pressió al Flix Megabat i a falta clara, la primera personal del partit comesa per Climent. Aquí el veiem amb el dorsal número 9 sobre Toni Garcia. Aquesta és la repetició i després com Toni Garcia, amb un gest no gaire esportiu, mira de desfer-se del marcatge que li feia el jugador del Flix. Isaac Mar sobre Alfred Bages. Tenim Alfred Bages fent llançament gairebé sense angle, l'aturada de Joan Carles Badillo. Aquest és Alfred Bages,
El jugador que acaba de fer l'últim llançament ha recuperat la possessió de la bola al Flix Megawatt. És Isaac, marca la mitja volta sobre Raigoso. Raigoso intentava fer la passada cap a Climent. Ara s'ha dit sobre el Fred Baigés. El jugador que marca el ritme, que indica quan han d'accelerar la circulació de la bola als jugadors del Flix, quan han de serenar el seu joc. En una paraula, el motor, el líder del Flix Megawatt, un equip que de mica en mica es va consolidant a pesar dels inconvenients que està trobant en la divisió d'honor d'hoquei sobre patins. David Valls, la passada sobre Lluís Soler. Un altre cop David Valls unint el joc cap a Lluís Coll. Coll sobre Toni Garcia. Segueix Toni Garcia perdut, però no ha pogut sortir en contraatac el Flix Megawatt. Ara és David Valls el que porta la bola per l'equip local. Valls per darrere la porteria de Víctor Agramunt, cap a Toni Garcia. Llançament de Toni Garcia a la dreta de Víctor Agramunt, que amb l'estic ha desviat la bola perquè controlés Climent. Aquest és Raigoso. Llançament de Raigoso per sobre del travesser de la porteria de Juan Carlos Vadillo. El servei correspon al Madeira Sermanat. Ho ha fet ràpidament. Raigoso s'entreté, no torna a la defensa, i això ha provocat problemes a l'equip del Flix Megawatt, que ha hagut de cometre aquesta nova falta personal. Lluís Coll cap a Lluís Soler. Coll esperant que es desmarqui Toni Garcia. Garcia cedeix sobre David Valls, i un altre problema d'entesa entre Valls i Soler ha permès al Flix Megawatt tornar a tenir la possessió de la bola. La porta Climent en dificultats. Ha pogut superar Lluís Soler. Lluiten tots els jugadors. Finalment s'emporta la bola a Soler. Ara és Lluís Coll. Llançament de Coll sense perill per la porteria de Víctor Agramunt. El rebot cap a Toni Garcia. Toni Garcia sobre Soler. Soler amb tranquil·litat per Toni Garcia. Llançament de Toni Garcia, i amb el guant esquerre Víctor Agramunt ha pogut desviar la bola que anava directament a l'escaire dret de la seva porteria. Lluís Coll, aquí el tenim, l'exjugador del Tordera, que està fent una bona temporada en el Madeira Sentmenat. Madeira Sentmenat és un equip que aquesta temporada havia pujat de la primera divisió, però que passada d'això ja té un important historial en la màxima categoria de l'hoquei espanyol. A pesar de no tenir títols que acreditin aquests anys que porten la categoria, cal destacar que ha estat un cop subcampió de Lliga, un altre tercer de la Lliga, a més d'estar subcampió de la Recopa l'any 80 i subcampió de la Copa d'Europa l'any 83, amb una final de Copa d'Europa certament atípica, que van protagonitzar dos equips catalans, el Futbol Club Barcelona, que es va proclamar campió, i el Sentmenat, que va quedar subcampió. El rebot després d'aquell llançament ha anat per Raigoso, però ha posat l'estic oportunament Joan Carles Vadillo i ha cedit sobre el seu company Lluís Soler. Soler cap a Toni Garcia, que s'ha fet tot sol, enganxat per l'estic d'Isaac Marc. Hi ha falta personal clara, no la consideren personal els col·legiats, sobre Toni Garcia. Porta la bola un altre cop David Valls pel Madeira Sentmenat sobre Toni Garcia. El pes del joc ofensiu del Madeira Sentmenat el porten sobretot Toni Garcia, i en menor mesura David Valls, com veiem el primer gol del partit aconseguit per l'oportunista Lluís Coll. Després del llançament i el rebuig de Víctor Agramunt, Lluís Coll oportunament ha posat l'estic. Aquí ho veurem. Posa l'estic Lluís Coll i inaugura el marcador en el minut 9 i 30 segons d'aquesta primera meitat. S'avança el Madeira Sentmenat, com era de fer contraatac David Valls cap a Lluís Soler. Mitja volta David Valls davant la pressió que està fent el Fred Baigés. Defensa individual per tota la pista. Alberto Marzón
fa variacions defensives sovint en l'equip, la qual cosa sempre dificulta el joc ofensiu de l'equip rival, ja que quan preparen per atacar una defensa en zona, de vegades el Flix canvia sorpresivament la defensa individual i això sempre dificulta les combinacions ofensives de l'equip rival. Navarro intentava anar-se'n tot sol cap a la porteria de Víctor Agramunt, no ha aconseguit el rebot, ha anat a parar o la passada, més ben dit, sobre Lluís Coll, el golejador del partit. Ha aconseguit l'únic gol que de moment ha pujat al marcador fa uns instants. Guanya el Madeira Sentmenat per 1-0. Quan després d'aquesta aturada de Víctor Agramunt, la bola ha estat per Alfred Baigés, objecte de falta. Isaac Marc cap a Alfred Baigés. Segueix Alfred Baigés. Ha caigut al terra el jugador del Flix. El col·legiat Boada indica que hi ha hagut una empenta del defensor del Madeira Sentmenat. Baigés cap a Isaac Marc. Baigés sobre Climent. Climent per Raigoso. Raigoso cap a Baigés. I aquesta jugada tan bonica mereixia el premi del gol per la gran combinació que han fet tots quatre jugadors. Una jugada feta en tiralínies. Aquí veiem la passada de Raigoso i el llançament al travesser d'Alfred Baigés, que quan tenia batut Joan Carles Vadillo ha aixecat massa la bola i l'ha enviat al travesser de la porteria del Madeira Sentmenat. Mala fortuna pel Flix Megawatt en aquesta jugada, una jugada que, com diem, sembla feta en tiralínies. Una jugada més de màxima dificultat perquè era la combinació de quatre jugadors. Lluís Coll en contraatac intentava la passada final sobre Lluís Soler, no ha aconseguit perquè oportunament s'ha creuat Joan Carlos Raigoso. I Alfred Baigés demana que s'aturi el joc perquè el coratge amb el que juguen de vegades els jugadors del Flix fa que no facin concessions, com en aquest cas Alfred Baigés, que per evitar que la bola entrés a la porteria estava disposat a situar-se com a segon porter. Reprèn el partit, 13 minuts, 19 segons per arribar-se al final d'aquesta primera meitat. Guanya el Madeira Sentmenat per 1-0. Quan el col·legiat Boada acaba d'indicar una nova falta personal contra el Flix Megawatt. Falta personal d'Isaac Marc. Toni García. García perdut davant de Raigoso, que és el jugador que porta la bola pel Flix Megawatt. S'atura Raigoso davant la pressió que mirarà de fer Lluís Soler. Isaac Marc sobre Alfred Baigés. Baigés sobre Climent. Climent cap a Baigés. Climent. Climent per Raigoso. Amagava el llançament Raigoso, fent la passada cap a Alfred Baigés. Després hi ha hagut una rematada de Climent sense resultat pel Flix Megawatt. Ara Raigoso ha entregat directament cap a David Valls. David Valls ha fet una autopassada massa llarga i això ha donat la possibilitat al Flix Megawatt a replegar-se i tornar a recuperar la seva posició als jugadors en defensa. Lluís Coll perdrà la porteria d'Agramunt. Sobre David Valls. Toni García. García cap a David Valls. Valls mira de fer el llançament, posa l'estic Climent, impedeix la rematada del jugador del Madeira Sentmenat i a més propicia el contraatac d'Isaac Marc. No ha pogut arribar a la bola Isaac Marc, no l'ha pogut controlar en condicions, no ha pogut fer la rematada final. I ara hi ha hagut falta sobre Joan Carles Raigoso. Raigoso, que és un dels... està entre els 10 màxims golejadors de la categoria actualment, amb 23 gols els mateixos que té Roldani Rovira del Liceu i Vallabriga i Benito del Futbol Club Barcelona. Pel que fa a la llista de màxims golejadors, Gabriel Caire, el jugador del Reus, pràcticament té assegurada la condició de Pichichi, ja que té un bon avantatge sobre el segon classificat en aquest aspecte, Alejandro Becilla. Toni García s'ha confiat massa. Toni García i ha propiciat el gol de Climent. L'acabem de veure.
García, quan havia de fer la passada, o això semblava clar, s'ha avançat massa la bola i quan ha volgut entregar David Valls el que ha fet és fer la passada perquè Climent posés l'estic i marqués l'empat a un en el marcador, minut 13 i 30 segons. Només 4 minuts després que Coll avancés al Madeira Sentmenat, Climent ha restablert l'equilibri en el marcador. Controla la bola el mateix Climent, que acaba de perdre davant de Toni García. García i Climent han estat els protagonistes d'aquesta última jugada, afortunada pel Fris Megabat, desafortunada per Toni García, un jugador de qualitat, però que potser s'ha confiat excessivament en aquesta última acció defensiva. El rostre del mateix Toni García evidencia aquesta errada, s'ha enfadat moltíssim García amb ell mateix. No ha calgut que el tècnic Xavier Guillén li digués res, perquè García ha estat el primer en reconèixer la seva errada. Lluís Coll porta la bola pel Madeira Sentmenat. El Sentmenat prepara el primer canvi, ja que està fent exercicis d'escalfament Navarro, quan hi ha passada llarga del Fred Vegés cap a Raigoso. Raigoso li torna la bola a Vegés. Llançament de Vegés al pal. Un altre llançament al pal. Equilibri també pel que fa a xuts al pal. En els primers minuts de partit n'ha fet dos. El Madeira Sentmenat ja en porta dos també al Flix Megabat. Acaba de rebre un cop a la cuixa dreta Climent. Aquí el veiem. I el col·legiat Boada acaba d'indicar una falta personal. Aquesta és la repetició del llançament al pal, quan ja està completament batut Joan Carles Vadillo. Empat a un en el marcador, empat a dos pel que fa als xuts al pal dels dos equips. Queden 10 minuts i 14 segons per arribar-se al descans. Quan David Valls fa la passada sobre Navarro, que acaba d'entrar a la pista en substitució de Coll. Aquí tenim a Navarro, també un jugador que ja porta força temporades en el Madeira Sentmenat, un jugador d'un temps historial, pesada de tenir només 26 anys, i entre altres equips ha estat en el Futbol Club Barcelona. Hi ha hagut falta sobre Isaac Marc de David Valls. Ràpidament ha tret la falta al Flix Megabat, al Fred Vegés. Vegés cap a Raigoso. Raigoso canvia el sentit de circulació de la bola, intentant la passada cap al Fred Vegés. Estan molt, molt compenetrats Alfred Vegés i Joan Carles Raigoso. El tècnic del Flix Megabat, Alberto Mazón, ha aconseguit armar una plantilla molt bona, molt ben compenetrada, on cada jugador sap quina feina ha de fer. Ha tingut una bona oportunitat Lluís Navarro, desfeta per la defensa del Flix Megabat. El mateix Navarro ha enviat la bola cap a David Valls. Valls sobre Toni García, pressionat per Raigoso. És molt murri Raigoso, té una habilitat extraordinària per roar boles en situacions tan compromeses com la que hem vist fa només uns instants. Hi ha hagut falta ara clara sobre Navarro, un altre jugador també molt habilidós amb la bola controlada, com podem comprovar. Entre Climent i Isaac Mar l'han fet caure gairebé la perpendicular de la porteria de Víctor Agramunt. Ha entregat Navarro sobre Raigoso, que ha tornat a robar la bola, se'n va Raigoso tot sol. I Joan Carles Vadillo ha aturat aquest llançament de Raigoso, un llançament poc col·locat del jugador del Flix. Anava pel centre de la porteria i Vadillo ha aguantat prou el xut del jugador del Flix i ha pogut rebutjar la bola. Ara intentava la jugada individual Climent, que acaba de rebre un altre cop a la cuixa dreta. David Valls estarà en el joc pel Madeira Sentmenat. És Navarro, davant de Navarro el Fred Vegés. El Fred Vegés és un dels jugadors, o és el jugador més veterà de l'equip, amb 24 anys, i que té avui entre la resta de jugadors convocats per Flix Megabat el seu germà Abraham Vegés.
de 18 anys. Cal destacar avui l'absència en l'equip del Flix Megabat de Mingo Guiu, que s'ha desplaçat en l'equip però que no ha jugat. Quan veiem el segon gol del Flix Megabat amb acció ràpida de contraatac culminada per Alfred Bagés. Aquesta és la passada i la rematada de la bola tal com li venia d'Alfred Bagés, que posa per primer cop al davant en el marcador a l'equip del Flix Megabat, 1-2, just quan el tècnic local Xavier Gallén acaba de demanar el primer temps mort del partit. Alberto Mazón també donant instruccions als seus jugadors i veiem que fins i tot el porter Víctor Agramunt s'ha acostat a la banda per conèixer el que estava dient el tècnic del Flix Megabat, l'asturià Alberto Mazón. Aquí veiem a Xavier Guillén i aquesta és la repetició del segon gol del Flix, la qual cosa posa per primer cop al davant en el marcador l'equip blanc i vermell. És el minut 17 d'aquesta primera meitat. Resultat: a Madeira s'ha manat 1, Flix Megabat 2. I un cop complert aquest minut de temps mort sol·licitat pel tècnic local Xavier Guillén, es reprendrà el partit amb el servei de centre que correspon al Madeira s'ha manat. Xavier Guillén també ha introduït un nou canvi en el seu equip. Cal destacar, amb el dorsal número 3, acaba de fer el servei de centre Pere Roca, que ha substituït Toni Garcia. El capità Roca ha enviat cap a Lluís Soler. Soler sobre Roca. Roca cap a David Valls. David Valls mira de fer llançament, ho aconsegueix sense gaire potència, aturat Víctor Agramunt. El contraatac és d'Isaac Mar. Llançament d'Isaac Mar rebutjat amb el patí per Lluís Soler. Haurà de fer el servei el mateix Flix Megabat quan Caco Casals s'acaba d'incorporar al joc en substitució de Climent. Llançament de Casals a la dreta del porter del Madeira s'ha manat. Jordi Climent, que evidentment també pagarà les conseqüències d'haver-se hagut de desplaçar aquest mateix matí des de Flix fins a Sant Manat, a més havent treballat tota la nit. El fet que siguin completament amateurs els jugadors del Flix fa que sovint alguns jugadors hagin de disputar partits pràcticament sense dormir. És el cas avui de Climent. Recordem, per exemple, l'altre partit que va retransmetre el canal 33 del Flix Megabat des de Flix contra el Reus. Caco Casals, que a poques hores que havia estat pare i a més havia hagut de treballar aquella mateixa nit. Hi ha hagut falta del mateix Caco Casals sobre Pere Roca. El capità del Madeira s'ha manat. De mica en mica ens acostem al final d'aquesta primera meitat. Queden 6 minuts, 36 segons. El resultat és favorable al Flix Megabat per un gol a 2. Roca cap a Navarro. Llançament de Navarro i l'aturada de Víctor Agramunt. El servei correspon a un bowling que s'ha disputat entre Lluís Soler i Isaac Mar. La bola se l'ha emportat al Flix Megabat i el llançament de Raigoso, i com ha pogut s'ha tret de sobre la bola Joan Carles Badillo. Segueix en atac el Flix Megabat i el llançament d'Alfred Pagès. Això propicia el contraatac de Roca. Roca, déu-n'hi-do el cop d'estic que li acaba de donar Caco Casals a Lluís Soler. Casals ha intentat impedir la penetració del jugador del Madeira s'ha manat com fos amb un estic a mitja alçada, com podrem comprovar. Vegin aquí com era evident que Casals no anava a disputar la bola, sinó aturar com fos el jugador del Madeira s'ha manat. Ara hi ha llançament a la mitja volta de David Valls, quan Lluís Coll, aquí en tenim, s'acaba de reincorporar al joc en substitució de Lluís Soler. Una de les notes característiques del tècnic del Madeira s'ha manat, Xavier Gallén, és la freqüència en què introdueix canvis en el seu equip.
conseqüència també de tenir un conjunt o una plantilla força equilibrada, ja que en altres equips aquest fet no és tan factible, ja que existeix una diferència important entre els teòrics titulars i els teòrics suplents. Navarro sobre David Valls a la mitja volta. Valls cap a Navarro. Navarro intentava la trena amb David Valls, però el seu llançament ha sortit fregant el pal esquerre de la porteria del Flix Megabat. És Casals. Casals a la mitja volta. Hi ha falta clara de David Valls sobre Casals. La falta la traurà Alfred Bagés, però s'espera perquè hi ha un canvi en el Flix Megabat. Acaba d'incorporar-se al joc. Aquí el tenim amb el dorsal número 6, Enric Sánchez, en substitució de Joan Carlos Raigoso. El fet que faci ja dues setmanes que el Flix hagi assolit matemàticament la permanència, dona oportunitat a Alberto Mazón a fer jugar a jugadors que no han disputat de gaires minuts al llarg de la temporada, com és el cas de Sánchez, jugadors que en alguns casos estan jugant la Lliga de Primera Catalana, com és el cas de Ferran Guiu, de Bran Bagés o del mateix Enric Sánchez. Actualment el Flix és el segon classificat en el seu grup de la Primera Catalana. Lluitaven Pere Roca i Alfred Bagés per aquesta bola. Finalment hi ha hagut falta del capità del Madeira Setmanat. Sánchez ha enganxat clarament per Pere Roca, que s'està carregant de faltes personals molt ràpidament. Aquí veiem Enric Sánchez i com Pere Roca l'enganxa sense discussió aquesta falta amb l'estic. Rasquera acaba d'indicar una nova falta en contra del Flix Megabat. Aquí tenim el col·legiat Rasquera, que fins la temporada passada formava parella amb un altre rosenc, amb López, que aquest any ha perdut la categoria. Demana distància Alfred Bagés, hi ha llançament de Caco Casals i l'intent de rematada era d'Enric Sánchez, llançant-se al terra. Els àrbitres però ja havien indicat bullying i ara el servei correspon al Madeira Setmanat, ja que Casals s'ha avançat al xiulet del col·legiat. 4 minuts exactament pel final d'aquesta primera meitat. Madeira Setmanat 1, Flix Megabat 2. Quan porta la bola per l'equip local Lluís Navarro, aquí el tenim davant seu escombrant amb l'estic Caco Casals. David Valls. Valls fa la passada cap a Lluís Navarro, intenta buscar el lloc per fer el llançament, la passada final, gol, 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 gol. Una bona passada de Lluís Navarro cap a Coll. Aquí la veurem repetida, jugada també estudiada entre Pere Roca, Navarro i Coll. I tal com li venia en la bola a uns 30 centímetres del terra, Lluís Coll ha rematat i ha fet el segon gol del Madeira Setmanat. Resultat ara, doncs, d'empat a 2 en el marcador. Enric Sánchez controla pel Flix Megabat, fa llançament, el seu xut ha quedat sortit desviat a la dreta de la porteria de Badillo. Aquest gol sembla que ha encoratjat tant els jugadors com els aficionats de Setmanat, que ara donen suport d'una manera molt més sorollosa als seus jugadors. Hi ha hagut un llançament d'Enric Sánchez que ha quedat al terra, sembla ser que s'ha fet mal Enric Sánchez al caure. I els àrbitres han aprofitat aquesta circumstància per pesar que el joc estava aturat per indicar una nova personal al capità del Madeira Setmanat, Pere Roca. 2 minuts 56 segons pel final d'aquesta primera meitat, empat a 2 en el marcador, quan Casals envia sobre Isaac Marc. Marc pressionat per Lluís Coll i també per Pere Roca. Hi ha falta del capità del Setmanat. Casals per darrere la porteria intentava llançar, o ha llançat més ben dit, però pràcticament no tenia lloc perquè la bola entrés a la porteria de Joan Carles Badillo. David Valls sobre Pere Roca. Roca cap al mateix David Valls. Roca, llançament de Roca molt alt, s'ha aixecat moltíssim aquesta bola sense cap problema per Víctor Agramunt. Serà
Isaac Marc, l'encarregat de treure aquesta última falta que acaben d'indicar els col·legiats. Ho ha fet sobre el Fred Pagès aquest. Cap a Sánchez, molt actiu en els minuts que porta en pista. Evidentment, jugadors com Sánchez no disposen de tants minuts com els que pot jugar avui. I sembla que el jugador del Flix està disposat a aprofitar l'oportunitat que li ha donat el tècnic Albert Amazon. Lluita en Roca Isaac Marc per la bola, finalment ha pogut fer la passada al jugador del Sentmenat. Roca cap a David Valls, lliure de marcatge, pot fer llançament, ha de sortir de la porteria per tapar forat Víctor Agramunt i pot desviar la bola. Quan hi ha el segon temps mort d'aquesta primera meitat demanat pel tècnic del Flix, Alberto Mazón, just quan queda 1 minut i 48 segons per arribar-se al descans. Hi ha també dos canvis, ho aprofita Mazón per fer dos canvis en el seu equip. S'acaba de retirar Sánchez, un canvi de moment, i el seu lloc l'ocupa Climent. Veiem aquí l'últim llançament de David Valls i l'aturada de Víctor Agramunt, un jugador que ha iniciat converses amb el Líber Reus per incorporar-se a l'equip vermell i negre la temporada que ve, però sembla que les condicions que posa són difícils d'assumir per l'equip vermell i negre, ja que no es tracta d'una petició econòmica desorbitada, sinó esportiva. Víctor Agramunt vol la garantia de saber que serà sempre el porter titular en el Líber Reus. Climent sobre Raigoso. Raigoso cap al Fred Pagès, que s'ha de llançar al terra i cometre falta per impedir el contraatac de Lluís Coll. Un minut i mig al final d'aquesta primera meitat, resultat d'empat a dos en el marcador, quan David Valls porta la bola pel Madeira Sentmenat sobre Navarro. Navarro per David Valls i a marcatge individual d'Isaac Mar sobre Coll. Coll és el jugador que fins ara s'ha mostrat més efectiu pel part del Madeira Sentmenat. Els dos gols del seu equip els ha marcat ell. I això ha obligat Alberto Mazón a indicar una defensa mixta de Isaac Mar sobre Lluís Coll. La pressió que fan la resta de jugadors del Flix sobre els davanters del Sentmenat no és tan gran com la que fa Isaac Marc sobre Coll. Climent intenta la passada cap a Isaac Marc, s'ha anticipat David Valls just quan hem entrat ja en l'últim minut d'aquesta primera meitat. Pere Roca amb la bola. Roca intentava fer el sud, ara ho fa David Valls i atura Víctor Agramunt. Així doncs, queda una última possessió de la bola en aquesta primera meitat pel Flix Megawatt. 22 segons per arribar-se al descans. Raigoso sobre Climent. Climent intenta la trena amb Raigoso. Raigoso ha de sortir d'aquesta zona perquè evidentment no pot tenir cap expectativa de gol. Els col·legiats acaben d'indicar una falta favorable al Flix en contra del Flix pel cop que ha donat Climent sobre el defensor del Madeira Sentmenat. 10 segons, Roca amb la bola, David Valls, encara possibilitat d'un últim llançament pel Sentmenat. 2 segons, Navarro ha llançat just quan sonava el clàxon que indicava al final d'aquesta primera meitat, el que s'arriba amb el resultat d'empat a 2 en el marcador. Un partit amb alternatives, ja que s'ha avançat el Madeira Sentmenat, després ha agafat la iniciativa el Flix Megawatt, que s'ha posat per davant amb un gol a dos, però 3 minuts abans d'arribar-se al descans, Lluís Coll ha restablert l'equilibri i ha posat el 2-2, resultat amb el que s'ha arribat al final d'aquesta primera meitat. Madeira Sentmenat 2, Flix Megawatt 2. Es retiren els vestuaris els jugadors dels dos equips. Nosaltres farem també una pausa i estarem amb tots vostès així que comenci la segona meitat. Endavant, estudis centrals del Canal 33. Un altre cop molt bona tarda des del municipal de Sentmenat per presenciar la segona meitat d'aquest enfrontament
entre el Madeira, Sentmenat i el Flix Megawatt. El descans ha arribat amb el resultat d'empat a 2 en el marcador. De bon començament en aquesta segona meitat, Xavier Gallén posa sobre la pista a Joan Carles Vadillo a la porteria, David Valls, Lluís Coll, Pere Roca i Lluís Navarro. Pel que fa al Flix Megawatt, quan acaba de començar aquesta segona meitat, juga amb Víctor Agramunt a la porteria, Alfred Pagès, Isaac, Marc, Climent i Reigoso. Porta la bola pel Madeira Sentmenat, Lluís Coll sobre Navarro. Navarro intentava combinar amb Pere Roca, tallat al Flix Megawatt i el llançament de Reigoso directament a les cames del capità del Madeira Sentmenat, Pere Roca. La passada és de Lluís Coll sobre David Valls. Valls intentava la penetració entre Climent i Isaac Mar, no ha aconseguit, però ha recuperat la possessió de la bola. Ara és Lluís Coll a la mitja volta, intentava la passada sobre Navarro, però evidentment on ha fet la passada Coll no hi era Navarro, hi havia la defensa del Flix. Climent per darrere la porteria sobre Marc. Ha perdut Marc davant de Roca. Roca per David Valls, Valls per Navarro. Navarro amb dificultats per controlar la bola, finalment ha entregat a Climent. El llançament de Climent sense perill per la porteria de Vadillo. Reigoso. Reigoso protegint la bola amb el seu cos. Segueix Reigoso, que intentava la mitja volta una passada, finalment ho ha aconseguit sobre Climent, per darrere la porteria de Vadillo. Climent indicant a Isaac Marc que s'obrís. La bola ha anat a parar a Isaac Marc. Aquest és Pagès, Alfred Pagès. I el llançament de Climent, interceptat per l'estic de David Valls. El mateix Valls intentava culminar aquest contraatac del Madeira Sentmenat, quan finalment ha perdut sobre davant de Climent. Lluís Coll recupera pel Madeira Sentmenat. Segueix Coll i llançant-se al terra, Alfred Pagès ha tallat la penetració de Coll. Un Alfred Pagès que estava demanant més motivació als seus companys, donant a entendre que havien sortit una mica freds en aquesta segona meitat. A punt estat de marcar Pere Roca en aquesta bona combinació del Madeira Sentmenat. Oportunament Víctor Agramunt ha pogut desviar la bola i ha impedit el tercer gol del Madeira Sentmenat. Resultat d'empat a 2 en el marcador, 2 minuts i mig d'aquest segon període. Pere Roca, ha perdut Roca, és Climent, enganxat pel darrere per part de Lluís Coll. Hi ha hagut falta clara sobre Climent, personal de Coll, és la primera. I a pesar que només es porten disputats 2 minuts i mig d'aquesta segona meitat, Alberto Marzón, el tècnic del Flix, prepara el primer canvi en aquest segon període. S'està posant els guants Caco Casals, que probablement entrarà a la pista. I a servei favorable el Flix Megawatt, el fa ara Climent sobre Reigoso. La bola ha anat a parar Lluís Coll amb velocitat, intentava la combinació amb Navarro. La bola ha estat interceptada per Reigoso i ara Reigoso ha estat objecte de falta clara per part de Lluís Navarro. Una falta que ha tret Alfred Pagès sobre el mateix Reigoso, aquest per Isaac Marc. Isaac Marc sobre Climent. Climent al centre de la pista, Alfred Pagès ja cama enrere. No ha pogut controlar aquesta bola després que hagués rebotat en la tanca Alfred Pagès. I ha comès cam enrere. Navarro. Llançament de Navarro i aturada de Víctor Agramunt. Havien aconseguit obrir la zona central de la defensa del Flix Megawatt, però Víctor Agramunt ha rebutjat el llançament de Navarro i ara de Lluís Coll. El rebot per Alfred Pagès. Aquest sobre Isaac Marc. Un altre cop Pagès. Marc. Pagès. Pagès a l'altre costat on estava lliure de marcatge Climent. Pagès. Joan Carles Reigoso. Reigoso no ha aconseguit fer la passada sobre Alfred Pagès. Intentava esmenar l'errada del seu company. No ha aconseguit. Lluís Navarro en contraatac. I posant l'estic
arrossegant l'estic Isaac Marca, impedint la rematada del davanter del Madeira Sentmenat. Ara Víctor Agramunt també ha hagut de sortir de la seva porteria per impedir la rematada de David Valls. S'està veient superada la defensa del Flix per les constants escomeses del Madeira Sentmenat, com aquesta que acabem de veure de Lluís Coll. Segueix Coll en la bola, la passada cap a David Valls. Per centímetres no ha pogut Coll fer arribar la bola a David Valls. Havia enganyat completament a la defensa del Flix, però errat en l'última passada. Acaba de fer-se el canvi que anunciàvem amb el Flix Megawatt. Caco Casals ha entrat en pista en substitució del seu company Climent. Roca. Roca cap a Lluís Coll. Coll sobre Navarro. Pere Roca per David Valls. Segueix David Valls, llançament de Valls, massa creuat. Déu-n'hi-do, quin xutàs. Anava cap a la graderia d'aquí, que amb un acte reflexa tots els aficionats que hi havia en aquella zona s'hagin ajupit. Però afortunadament la bola ha picat en una de les proteccions laterals de la pista. Lluís Navarro. I aquest clatell que veiem en primer pla és el del tècnic Alberto Mazón, que està completament fora de la banqueta i va seguint el joc des de fons de pista fins gairebé al centre de la pista. Roca no ha pogut controlar. Ho fa ara i a més provoca la falta d'Alfred Pagès. És la primera falta personal del jugador del Flix Megawatt, aquesta que veiem repetida. Demana distància Pere Roca, fa la passada sobre David Valls. Llançament de Valls, ha posat l'estic Raigoso. El rebot pel mateix Valls, cobra el joc sobre Pere Roca. Roca cap a Lluís Coll. Coll sobre Navarro. Navarro sobre Roca. Ha perdut David Valls davant de Raigoso. Raigoso entre dos jugadors, fa la passada cap al Fred Pagès. Més avançat ja està Caco Casals i el mateix Raigoso. Aquest és Casals sobre Isaac Marc. Isaac Marc cap al Fred Pagès. Raigoso. Raigoso entre Lluís Coll i Pere Roca. Finalment hi ha falta de Roca. Roca es disculpa ràpidament amb el col·legiat Rasquera. Finalment era bullying que ha guanyat el mateix Raigoso. Alfred Pagès per darrere la porteria en comoditat. Ara la passada és per Raigoso, intentava aquest fer la trena amb Casals, però se n'ha donat la defensa del Madeira Sentmenat. David Valls, llançament de Valls desviat per l'estic de Casals. Havia quedat descol·locat Víctor Agramunt. Ha estat més ràpid Raigoso que no pas Pere Roca i ha forçat la falta del capità del Madeira Sentmenat. En quin coratge està jugant Raigoso. Aquí veiem sent objecte de falta de Pere Roca. A la mitja volta Raigoso ha fet el llançament. S'ha interposat David Valls. Navarro sobre Lluís Coll. Coll David Valls. David Valls. Valls sobre Lluís Coll. Navarro. Navarro ha entregat directament a Raigosa, contratat de dos jugadors del Flix Megawatt contra dos defensors del Madeira Sentmenat. Intentava Caco Casals arribar al rebot després del llançament de Raigoso. Finalment servei favorable al Flix Megawatt. Casals
Casal sobre Alfred Pagès, Pagès sobre Isaac Marc, Marc sobre Casals, Pagès, Raigoso, Raigoso sobre Casals, llançament de Casals, fregant el pal, la rematada del mateix Raigoso amb perill per desviada. David Valls, Valls sobre Navarro. El partit s'està jugant amb molta velocitat, amb força correcció. I això està provocant, a més, que en algunes fases del partit el joc sigui molt espectacular. Quan hi ha llançament de Casals. Navarro sobre David Valls. El resultat és d'empat a 2 en el marcador, quan es porten jugats 8 minuts i 40 segons d'aquesta segona meitat. Es manté el resultat amb el que havíem arribat al descans. I ara hi ha falta clara d'Isaac Marc sobre Lluís Coll. És la tercera falta personal de Marc. Xavier Gallent, el tècnic del Madeira, s'ha manat a aprofitar l'aturada en el joc per substituir Pere Roca en el seu lloc, ha tornat a la pista. Com veiem, aquesta rematada de Navarro. Toni García ha estat el jugador que ha substituït Roca. Aquí tenim a García sobre Navarro. Navarro a punt de perdre davant de Raigoso. Finalment els col·legiats indiquen falta del mateix Raigoso per haver donat una empenta al jugador del Setmanat. Ha tocat la bola David Valls per Toni García, aquest cap al fons de pista sobre Lluís Coll. Intentava la rematada Soler. I finalment el llançament de Soler l'ha tallat Alfred Pagès. Ara el xut era de Raigoso, la bola ha quedat entre les cames del porter del Madeira Setmanat, de Joan Carles Badillo. Així doncs hi ha bullying. S'ha anticipat el jugador del Flix Megabat, en aquest cas correspon al servei el Setmanat. Ha perdut Lluís Coll davant d'Alfred Pagès, podrà recuperar per l'equip local Lluís Soler. Segueix Soler amb la bola, se'n anava tot sol i a personal indica el col·legiat. Fem una petita aturada perquè és molt similar la manera d'indicar la personal amb el puny a l'alt com l'han d'indicar el penal. I hem esperat que el col·legiat Boada indiqués quina d'aquestes dues circumstàncies mereixia la falta comesa per la defensa del Flix. Finalment ha estat personal, que s'ha tret sense conseqüències per la porteria de Víctor Agramunt. Han caigut al terra García i Raigoso. La falta és favorable al Flix Megabat. Isaac Marc cap a Alfred Pagès. Pagès sobre Raigoso. Raigoso ha perdut, és Lluís Soler. Segueix Soler amb la bola. Intentava la rematada Coll, no ha aconseguit, però segueix Coll en la bola. I la falta clara de Caco Casals sobre Coll. Intenta rematar ara Lluís Soler. Gol, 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 gol! Empentes i rodolons entre Lluís Soler i Coll han aconseguit fer arribar la bola al fons de la porteria. Vegin aquí com posa l'estic finalment Lluís Coll, però la feina l'havia fet Lluís Soler posant l'estic, estorbant a Víctor Agramunt i propiciant el 3-2 en el marcador. El tercer gol del Madeira Setmanat en el minut 10 i 40 segons d'aquesta segona meitat. Torna a avançar-se en el marcador, com ja ha fet en la primera part l'equip local. I els tres gols del Setmanat han estat obra de Lluís Coll. Toni García. García ha pogut superar el Fred Pagès, però ha perdut la direcció cap a la porteria de Víctor Agramunt. I ara la bola, falta clara, a més, de Toni García, que també s'ha despreocupat de la bola i ha anat directament a caçar a Caco Casals. Veiem aquí
L'únic que fa és donar un cop a la cuixa de Casals per impedir que hagués contratat el jugador del Flix Megabat. Actualment, amb aquesta nova normativa de les faltes personals, gairebé un jugador ha d'obrir el cap al rival perquè els col·legiats li treguin la targeta. Existeix un salt molt important també en el nivell de la sanció, en la importància que pot tenir una personal o una targeta, en la qual cosa els col·legiats també estan entre l'espòs i la paret i s'ho han de pensar molt abans de indicar una sanció disciplinària superior a la falta personal. Quan hi havia aquesta passada de Lluís Coll cap a Soler, no ha pogut rebatar Soler i finalment hi ha falta de David Valls sobre Alfred Baiges. Marc cap a Casals, llançament de Casals directament a les cames de David Valls, recupera pel Flix Megabat Joan Carlos Raigoso, objecte de falta per part de Toni García, que no sembla gaire d'acord en aquesta última decisió arbitral. Alfred Baiges s'havia quedat tot sol davant de Joan Carles Vadillo, però no ha pogut controlar la bola. Lluís Coll sobre Toni García. Atenció, llançament de García desviat per Isaac Marc. La bola ha sortit fora de la pista, també fora del pavelló, ja que ha donat la casualitat que ha sortit per la porta, que estava oberta, i un aficionat ha hagut de sortir pràcticament al carrer per recollir-la. Això sí, sembla que l'aficionat tenia força pràctica perquè ràpidament l'ha tornat a llançar a la pista perquè puguin treure aquesta falta els jugadors del Madeira Sentmenat. Demana distància Toni García al seu costat, David Valls. Era pràcticament impossible David Valls pogués fer llançament per la concentració de defensors del Flix Megabat que tenia a sobre. Raigoso. Raigoso cap a Alfred Baiges. I la falta de Toni García. Un jugador que a més té l'habilitat que quan fa les faltes les fa tan ben fetes que els col·legiats no consideren que siguin mereixedores de personal. Alfred Baiges per darrere la porteria de Joan Carles Vadillo. Acaba de rebre un cop d'estic Alfred Baiges. La falta ha estat personal, en aquest cas, de Toni García. Raigoso amaga el xut, supera David Valls a la mitja volta. Caco Casals, li han donat una empenta i un altre cop falta favorable al Flix. Ha tret Raigoso cap a Casals, ha hagut entès entre els dos jugadors. Isaac Marc sobre Alfred Baiges. Llançament de Baiges desviat per David Valls. Pressiona Raigoso sobre Valls. I finalment hi ha falta de Raigoso. Toni García. Per darrere la porteria David Valls intentava la passada. Perdó, era Lluís Soler. Aquí el tenim. Intentava la passada cap a Lluís Coll. Ara ho ha aconseguit, però lluny ja de la porteria de Víctor Agramunt. Hi ha hagut falta de Raigoso sobre Lluís Coll. Demana distància Toni García. Toni García sobre Lluís Coll. García. Alfred Baiges sobre Isaac Marc. Marc cap Alfred Baiges. Raigoso, Isaac Marc a l'interior de la zona defensiva del Madeira Sentmenat, en una posició no gaire habitual amb aquest jugador, un gran marcador, un gran defensor que fa una feina molt silenciosa però molt útil pel Flix Megabat. Veiem com Toni García es disculpa amb el Fred Baiges després d'aquesta última falta que li ha fet. Casals pressionat per Lluís Soler i a falta de Soler, indica l'àrbitre Rasquera. Finalment, sense conseqüències, aquest llançament del Flix Megabat. 10 minuts, 25 segons pel final del partit, resultat de 3-2 favorable al Sentmenat. Ha hagut una falta clara sobre David Valls. Aquí, déu-n'hi-do el cop que ha rebut
al braç esquerre, hi ha quedat un senyal de 4 o 5 centímetres, una cremada amb l'estic després d'aquesta última falta que li acaben de fer. Una altra falta comesa per Casals en aquesta oportunitat sobre Soler. David Valls cap a Lluís Coll. Alberto Mazón ha indicat als seus jugadors que incrementin la seva pressió defensiva sobre el rival. Això li ha donat bons resultats a Casals, que pot fer aquest llançament a la dreta de Joan Carlos Vadillo. Autopassada ara de David Valls, aprofitant la tanca, segueix Valls, a boca de gol de Lluís Coll, una mica més endarrerit, Toni García encara més, aquest jugador que porta la bola, Soler, ara és Toni García, García cap a Soler, Soler per David Valls, un altre cop d'estip per darrere, Darregosa sobre Soler, demana la presència Rasquera, Darregosa indica la taula, el dorsal número 7, el de Joan Carles Raigoso, és la quarta personal. El primer jugador amenaçat amb exclusió durant 3 minuts en aquest partit és Joan Carles Raigoso, que ja ha comès 4 personals. Ha de variar la posició per llançar aquesta falta, David Valls. Ho ha fet ara sobre Toni García. Torna a controlar el mateix David Valls, esperant que es desmarquin o bé Soler, o bé Toni García, o bé Lluís Coll. De moment ho fa Lluís Coll, el jugador que té la bola lluny de la porteria de Víctor Agramont. David Valls un altre cop, llançament de Valls i l'aturada amb el guant de Víctor Agramunt. La bola sense gaire potència, anava molt ben dirigida a l'escaire esquerra de la porteria del Flix Megabat. És l'última falta, Toni García sobre David Valls. 8 minuts i 50 segons pel final del partit. I el resultat és de Madeira Setmanat 3, Flix Megabat 2. Aquesta segona meitat només hi ha hagut un gol en el minut 10 i 40 segons a càrrec de Lluís Coll, l'autor dels 3 gols del Setmanat en el partit d'avui. David Valls buscant lloc per fer el llançament. Finalment s'ha decidit a xutar, però la seva bola ha sortit molt desviada. Sembla ser que ha tocat en l'estit d'algun jugador del Flix, ja que el servei correspon al Setmanat. Coll cap a Toni García. Alberto Mazón, el tècnic del Flix, prepara dos dels canvis. Quan hi ha aquesta bona jugada individual de Toni García, el seu xut ha sortit finalment desviat. El contratat de Raigoso, la rematada d'Alfred Vegés, i Caco Casals marca el tercer gol del Flix Megabat. Encara que sembli un tòpic, com canvien les coses en pocs segons amb l'esport. Toni García ha tingut l'ocasió de pràcticament sentenciar el partit amb una jugada en què s'havia quedat tot sol davant de Víctor Agramunt. En la jugada posterior de contraatac del Flix Megabat, l'equip blanc i vermell ha restablert l'equilibri en el marcador. Empat a 3 en el marcador. Després del tercer gol del Flix aconseguit per Casals en el minut 17 d'aquesta segona meitat, quan Lluís Soler ha combinat amb Toni García. Abans del gol de l'empat a 3, Alberto Mazón tenia preparat dos canvis. Sembla ser que Mazón manté la intenció de fer aquests dos canvis. El primer ha estat obligat per les circumstàncies. Presència en pista un altre cop de Climent, amb substitució de Raigoso, que acaba de cometre la seva cinquena personal. I està fent exercici també d'escalfament Sánchez, que ja ha intervingut durant alguns minuts en la primera meitat. Coll. Lluís Coll sobre Toni García. García s'ha fet un embolic i finalment ha perdut davant de Climent. Contratat de Climent, que l'estava sent agafat pel darrere per Soler. L'àrbitre ha concedit amb un criteri la llei de l'avantatge. David Valls sobre Lluís Coll. A la mitja volta Coll, llançament a l'esquerra de la porteria de Víctor Agramunt. Casals, massa potent aquesta passada sobre Isaac Marc,
David Valls, llançament de Valls i sense gaire dificultat, per dues oportunitats aturat el llançament de Valls, Víctor Agramunt. Des de la banqueta, Alberto Mazón demana tranquil·litat als seus jugadors. Casals no s'ho pensa dues vegades i fa un xut massa alt per sobre de la porteria del Madeira Sentmenat. Valls cap a Soler. Soler un altre cop sobre Toni García. Valls, massa llarga aquesta, massa avançada la passada de Toni García. Això ha permès al Fris Megabar recuperar la possessió de la bola. El xut ha estat de Casals. Hi haurà bullying, ja que la bola havia quedat sota les cames del porter Joan Carles Badillo. David Valls s'ha fet amb la bola. Aquest és Toni García. Navarro. Navarro sobre Soler, que intentava la rematada tal com li venia. I Víctor Agramunt ha propiciat un altre bullying. 6 minuts i 14 segons pel final d'aquest partit. El resultat és d'empat a 3. Un resultat que sobre el paper no té cap transcendència, però sembla evident per la manera com estan jugant des del primer minut de partit els dos equips que cap dels dos no renuncia a la victòria. Isaac Mar sobre Alfred Pagès. Llançament de Pagès desviat. Toni García sobre David Valls. Llançament de Valls per sobre la porteria d'Agramunt, que ràpidament ha reaccionat i ha impedit la rematada de Soler. Havia fet un rebot molt llarg la bola i s'havia quedat pràcticament un metre davant de la porteria d'Agramunt. Navarro. El llançament de Navarro creuat. S'ha fet amb la bola Alfred Pagès. I els col·legiats acaben d'indicar falta de Navarro. Acaben de demanar temps mort al Fris Megabat. Alberto Mazón es col·loca, aquí veiem al costat dels seus jugadors, donant-los instruccions. Aquest és Xavier Guillén. Aprofitem aquesta aturada també per agrair d'alguna manera Alberto Mazón que hagi variat una mica el seu comportament a la pista, ja que, com els havíem dit, doncs es mou constantment seguint la direcció de la bola de dalt a baix des del final de la pista fins al centre, seguint el joc dels seus jugadors quan estan defensant. Això impedia la visió d'una de les càmeres i Alberto Mazón doncs ha renunciat a aquesta manera de comportar-se normalment per facilitar també la transmissió d'aquest enfrontament. S'acaba de reprendre el partit, resultat d'empat a 3, 5 minuts i 20 segons pel final. Tera Roca, que acaba d'entrar en pista en substitució de Lluís Coll sobre David Valls. Aquest és Navarro. Llançament de Lluís Soler un altre cop, un jugador que col·loca l'estic amb molta facilitat i amb molta picardia, com hem pogut comprovar al llarg del partit d'avui. Aquest és Navarro. Cal fer una rectificació, Pere Roca ha substituït a Toni García i no pas a Lluís Coll, que havia estat substituït prèviament. Soler sobre Valls. Valls intentava la passada cap a Soler, no ha aconseguit cap. Casals en contraatac pel Flix Megabat. Segueix Casals després de l'entrada que li ha fet Soler. La rematada és de Climent un altre cop, i en dues oportunitats entre el porter i la defensa del Madeira Sentmenat han impedit el gol de Climent. Climent cap a Casals. Aquí veiem la repetició d'aquesta doble rematada de Climent. Hi ha bullying entre Climent i David Valls. La bola finalment per Pere Roca, i a més hi ha hagut falta
de Climent sobre el capità del Madrid Sentmenat, Navarro. Per darrere la porteria, a punt de perdre davant d'Isaac Marc. Navarro intentava la trena amb Soler. S'ha adonat als defensors del Flix Mecabat. Segueix Soler encara. Hi ha falta del Fred Baiges. Roca, Navarro. Llançament de Navarro a la dreta de Víctor Agramunt. El rebot per Soler. I Soler sobre Pere Roca. Roca entre dos jugadors del Flix Mecabat. Ha estat a punt de perdre i a falta de Pere Roca, que ha agafat Climent quan ha vist que els jugadors del Flix intentaven sortir en contraatac. Boada s'ha adonat d'aquesta circumstància i ràpidament ha indicat la personal de Pere Roca. Isaac marca en la bola sobre Climent. Posa l'estic oportunament pel Madeira Sentmenat Soler i això permet a David Valls recuperar la possessió. Aquí tenim a Valls sobre Soler. Soler cap a Navarro. Navarro sobre Valls. Gol, gol, gol! Ara sí, encertat en aquest llançament David Valls, molt potent, a mitja alçada, però pràcticament tenia completament buit el passadís fins a la porteria d'un impotent Víctor Agramunt. 4-3 en el marcador. A més, el gol arriba en un moment decisiu perquè falten menys de 3 minuts pel final del partit, quan David Valls, el que hem de veure, acaba de fer el 4-3. Madeira Sentmenat 4, Flix Mecabat 3. Climent sobre Navarro, entregat. I Víctor Agramunt ha de salvar els mobles pel Flix Mecabat, perquè un altre gol del Madeira hauria estat ja definitivament sentenciat al partit. Aquesta és la repetició de la falta que acaba de cometre sobre Isaac Marc. Demana distància el Fred Baiges, també Reigoso. La barrera del Madeira formada per dos jugadors, Navarro i Soler. Hi ha llançament sense perill per la porteria de Badillo. El rebot per el Fred Baiges. Quan acaba de demanar temps mort el tècnic del Madeira Sentmenat, Xavier Gallén. Evidentment, Gallén el que vol és assegurar la victòria, encara que sigui per la mínima. Una victòria que a més donarà a l'equip del Madeira el títol honorífic de guanyador de la sèrie A2. El Madeira Sentmenat està empatat amb el Vilafranca, però té un millor golaveratge respecte a l'equip de Roc Mestres, que al final també ha aconseguit la permanència d'una manera tranquil·la, però que en alguna fase d'aquesta sèrie 2 fins i tot semblava que tindria problemes per conservar la categoria. Al final l'han perduda el Cerdanyol, el Pira, el Mollet i l'Horta, quatre equips que ahir van manifestar el seu desacord amb la reestructuració que per la temporada que ve es farà a la divisió d'honor. Passarà de 16 equips, els actuals, a 12. Es tornarà a la lliga de tots contra tots. I s'oblidarà, almenys durant els dos pròxims anys, aquesta competició en dues fases, que ha tingut alguns elements realment positius i d'altres que no han acabat de satisfer els equips de la divisió d'honor. Reigosa fa la passada cap a Baiges, el llançament de Baiges interceptat per la defensa del Madeira Sentmenat i a falta indica el col·legiat Boada del dorsal número 7, en aquest cas de Lluís Soler. Reigosa ràpidament ha tret aquesta falta, tan ràpid que l'àrbitre indica que s'ha de repetir el servei. Ara ho fa Sánchez, que acaba d'entrar en pista en el lloc de Casals. David Valls no ha pogut superar Víctor Agramunt. Intentava la rematada posterior Navarro,
quan hi ha hagut falta d'Alfred Pagès. 1 minut i 32 segons pel final del partit. Guanya des de fa 1 minut i 25 segons el Madeira Sentmenat per 4-3. David Valls. Ball llarg cap a Navarro, que està lliure de marcatge. Se'n va cap a la porteria. La passada és per Lluís Soler. S'ha ajudat amb el pit per controlar aquesta bola. Els àrbitres consideren que l'acció no és antirreglamentària. Momentàniament el Freix Magabat ha allunyat el perill quan estem a punt d'entrar ja en l'últim minut d'aquest partit. David Valls. Buscareu per fer el llançament. A la boca de gol està sol Navarro. Segueix Valls. Valls cap a Navarro. Falta clara de Reigoso. És la sisena personal de Reigoso, el jugador que n'ha comès més en el partit d'avui. Ha estat l'únic jugador exclòs durant 3 minuts. Aplaudiments ja dels aficionats que veuen pràcticament feta la victòria del Madeira Sentmenat. Soler sobre Navarro. Segueix Navarro. Intentava la passada cap a Soler. Reigoso no renuncia a la victòria, o si més no a l'empat. El Fris Megabat, Alfred Pagès. Juan Rasquera acaba d'indicar falta de Soler. S'ha de repetir un altre cop el servei de la falta. Ho ha fet massa ràpid. Pagès no ha donat temps al col·legiat a indicar la taula al jugador que havia estat sancionat en personal. Intenta rematar de Reigoso, que gairebé entra dins de la porteria. El puny en alt i la personal per Pere Roca. És la quarta. Veiem aquí la repetició del cop que es dona Reigoso contra el travesser de la porteria del Madeira Sentmenat. Navarro, 23 segons quan fa la passada sobre Lluís Soler. Recupera Navarro, ha posat l'estic Sánchez. Reigoso. Reigoso cap al Fred Pagès. Intenta un altre cop rematar Pagès. Climent a la mitja volta. Déu-n'hi-do les oportunitats que ha tingut el Fris Megabat per marcar en aquests últims segons, que no ha aprofitat. I ara sí, final del partit. Com un gat panxa en l'aire, s'ha hagut de defensar en aquests últims segons el Fris, perdó, el Madeira Sentmenat, per impedir el gol de l'empat del Flix. Esportivament se saluden des del centre de la pista els jugadors de tots dos equips que han protagonitzat un enfrontament força vistós i emocionant, com hem pogut comprovar en aquests últims segons. Dempeus també els aficionats premien el Madeira Sentmenat, no només la victòria en el partit d'avui, sinó l'excel·lent campanya que ha fet l'equip de Gallent en aquest retorn a la divisió d'honor. Campanya també molt bona, la del Flix Megabat, de consolidació en la màxima categoria de l'hoquei espanyol. Això està tot des de Sentmenat. Tornarem la setmana que ve amb més hoquei. Molt bona tarda, Catalunya. Yeah.